Bé, un apunt sobre l'energia de l'estiu, la simbologia més forta de l'estiu en aquest camí que Xirinacs en deia el camí a la plenitud, individual, col·lectiva. Ja sabem, quan parlem de plenitud no només és la individual, no? Sinó també la comunitària i la universal. Ho aniré insistint per compensar això d'aquesta era ferotgement individualista que vivim. I recordar també, en moltes converses últimament m'està sortint, no? Quan la gent diu, què entens tu per plenitud? I està bé, jo us ho pregunto, no? Què és per vosaltres la plenitud? És un terme prou important perquè el anem revisant i el anem tinguent present. Perquè, per exemple, des d'aquest enfocament més xirinaquià, és, de fet, el sentit de la vida. És entès com el donar aquest fruit, aquest compromís en el món segons sentim, segons ens deixem inspirar o guiar per el que ens dicta. El Gandhi deia la silenciosa veu interior, la veu de la consciència, l'ànima connectada amb l'esperit universal o directament, no? L'univers que ens... la transcendència, no? que ens dicta o que ens suggereix. Llavors és com la trobada de lo que els avantpassats en deien l'altre món, no? Amb aquest món. I si deixem, no estem només en el fer, en lo material, en la prosperitat econòmica, sense mirar altres factors, que seria el més fenomènic, no? I per tant, d'una certa manera també més egoista. I tampoc estem sempre en la mística, ens n'anem d'aquest món per quedar-nos en les fonts de vegades de pau i en certa manera evadides d'aquí, només en allà, sinó que diem, bé, jo bec d'aquestes fonts i em deixo obrar, em deixo fer en aquest món guiat per aquesta consciència plena, global, universal, del bé comú, és a dir, per l'ètica. L'ètica és la que ens dicta si venim de la connexió noumènica, transcendent, és la que ens va dictant si estem atents, si tenim les antenes netes i per tant prenem les mesures adequades per no deixar-nos prendre per dogmatismes, per rigideses, per idees preconcebudes, sinó escoltant la veritat de cada ara, de cada moment present. Llavors és aquí, és aquest el punt de la plenitud. Una persona em deia que per ella la plenitud era viure amb la màxima presència al moment present. Crec que és una altra manera de dir-ho sempre que tinguem en compte que és això, aquesta presència és la que ens ve suportada per tot l'univers en nosaltres. Llavors sí, llavors segurament es compleix. En el diagrama aquest, recordeu que la plenitud està aquí, que seria l'arribada representada per l'estiu. Sí? L'estiu seria aquest deixar-nos obrar el compromís en el món, guiats per lo que ens ha vingut inspirat des de la fusió amb la no dualitat, la fecundació que la mare natura fa amb tot i l'acció. Sí? Però fixeu-vos que la plenitud s'hi arriba després de la tercera volta, que és la universal. Després també és això, aquí es donen totes les sincronicitats, perquè quan estem alineats amb això, la sincronicitat és el llenguatge habitual, el llenguatge normal, no? D'aquest nou estadi de consciència. Me recordo, mira, avui mateix, que és 12 d'agost del 25, enviava un missatge amb un fort sentit escatològic, que vol dir això, l'hora de la veritat, és aquest foc, aquesta plenitud, que és la sacsejada del món, que pot ser a un nivell més macro, a un nivell més nacional, a un nivell més individual, o d'aspectes o de fets concrets en la vida, de moments concrets en la vida, no? De les persones o dels pobles o de les espècies. I li enviava un missatge en el sentit de dir, alerta que això que estem comentant
revisa que no hi hagi cap patró antic del vell paradigma que està condicionant com una suposada ètica, però que potser és més una moral condicionada per una visió unidimensional de la realitat, que si estic fent això, doncs això altre, o si estic, per exemple, jo què sé, amb un compromís concret, aquests altres ja no poden perquè no hi caben. Dius, alerta, vigila que això no sigui una visió limitadora. I si anem eixamplant dimensions de la nostra consciència, potser cada cosa té el seu espai i no té per què interferir amb l'altre, i dona-li en aquest el que s'hagi de viure amb aquesta persona, o amb aquesta situació, o amb aquest projecte, o amb el que sigui, i això no treu que no n'estigui naixent un altre, i que també se li donarà el seu temps. No? I a vegades, si estem aquí, si això ja està naixent, com que estaria com traient això altre, o ja és incompatible, pum, això ja ho nego. Aquí potser ens estem generant coses que s'han avortat, o que s'han coartat o reprimit, i ha quedat allà algú pendent de ser viscut, perquè no se li ha donat aquest espai, no? I curiosament això l'enviava, el missatge s'ha llançat a les 12 del migdia, del dia 12, és l'hora del foc, l'hora del migdia, que el foc és el símbol de l'escatologia. Eschaton és aquest terme que Xirinacs l'havia tractat molt i té escrits molt potents. És un terme grec que explica molt bé aquesta energia, que hi ha moments que la veritat ens sacseja, o si a les persones que tenim una certa energia escatològica, una actitud, una presència amb aquesta energia, tendim a que les situacions les acabem sacsejant perquè sorgeixi la veritat, perquè allò que diuen el foc que crema la palla i purifica l'or, no? Hi ha persones que tendim a unes energies o altres a d'altres, de molts altres tipus, no? I bé, i a més era a les 12 del dia 12 del mes 8. I dius, mira, són petites, això és un exemple molt petitó de sincronicitats, de com ens pot anar guiant també, no? Els senyals de la vida amb els fets o amb les coses. Doncs bé, aquest vídeo només vol fer una pinzellada més breu que d'altres, que explico més a fons el que jo he anat recollint i intuint d'aquest inspirador cicle de vida, que simplement el que pretén és com posar cada cosa que anem fent, si són més teràpies o exercicis o fases de deixar anar, de llibrar-nos de pors, de dependències, de patrons antics, de judicis, etc. Doncs saber que estan aquí, però que això no s'acaba aquí, amb la neteja i prou, i diu, que bé que m'he quedat. La visió de conjunt, que això també m'ho preguntaven ara darrerament, la gran aportació d'això és aquesta visió còsmica del camí de la vida, és a dir, que cada cosa que fem és una pedreta que va fent camí, i la força d'això està en que sé que si faig això després em pot venir, o l'univers em serà més fàcil deixar-m'hi fondre per una consciència no dual de tot el que som, no? I això ho connectem amb l'hivern, i aquí també hi ha les eines diverses i rituals que totes les cultures en tenen. I no és un punt d'arribada. Si tenim vocació social o d'interacció en el món, sabem que després ens pot venir un renéixer d'una nova etapa, d'uns nous fruits, d'una nova vocació, d'un propòsit, d'un projecte, d'una nova relació, del que sigui, que reneix en nosaltres, i que això tampoc s'acaba aquí. Després també hem de vetllar d'una manera amatent per aquest deixar-nos fer, no? Deixar que aquest fruit arribi a madur i oferir-lo. I això, si també ho sabem fer com a poble, com a nació, com a nacions de la Terra, totes elles tenen uns dons i unes característiques a aportar al món, també es donarà tot aquest cicle i aquest procés. I, a més també com a espècie a nivell ecològic, per exemple, no? Que seria aquesta tercera volta. Per tant, tot això alhora, aquesta dansa, és la que va parar a lo que les tradicions n'han dit la plenitud, que és aquesta hora de la veritat, aquest foc que ens sacseja, que ens diu, no dissimulis, no dormis a la palla, mai millor dit,
sinó que estigues amatent, dona't sense condicions des d'aquest alineament i el món es transformarà, la teva vida florirà, donaràs uns fruits i això dintre ens regalarà aquesta plenitud. Si de moment ho anem fent a nivell individual, però sempre amb l'antena oberta en aquests altres plans, no? El col·lectiu, com a país, com podem crear un nou ordre. En aquest cas ja sabeu que aquests mestres ens indicaven molt clarament que passaria per ja tenir una consciència col·lectiva feta de la suma de les individuals, que no pot prendre segurament cap altra forma estranya, sinó que una democràcia participativa on la gent codecidim en una altra direcció de com s'estan decidint ara les coses en el món, en aquesta molt poca gent a les que els hem regalat la nostra sobirania i que estan decidint no en favor del bé comú, sinó a favor d'altres interessos o d'altres pors o d'altres manipulacions, etc. No hi ha dreceres. El canvi de paradigma vindrà quan col·lectivament sapiguem orquestrar, organitzar una democràcia participativa vinculant. I a l'hora de prendre accions, això també serà un altre moment d'estiu, un altre moment de foc, de sacsejada, de plantar-nos, no? De posar la veritat davant dels pobles de la terra per dir nosaltres no passarem per aquí, posem aquest mirall perquè és per aquí, no? A nivell de genocidis, a nivell d'espoliacions, a nivell de models insostenibles que s'estan carregant els equilibris ecològics, etc. No? A nivell de justícia social i d'economia. Tot això només serà possible quan també actuem amb aquest foc, amb aquesta energia escatològica que és l'estiu i que és la plenitud a nivell col·lectiu. Doncs bé, això seria la pinzellada sobre el què vol dir l'estiu, el deixar-nos fer lligat amb aquesta escatologia, amb aquest foc que hi ha moments que quan apareix és ineludible i que tot ho sacseja i si estem alineats ens purificarà com a or i si estem desalineats, si estem presoners de pors, de mandres, d'esquemes antics, de memòries antigues que ja no toquen, que estan obsoletes, de rigideses, de prejudicis, etc. Tot això es cremarà i potser nosaltres hi aniríem al darrere. No? Bé, espero que pugui resultar inspiradora també aquesta visió.